això sempre està obert. La venta de la Serafina sempre està oberta a tota aquella gent que vulgui el temps. Estava a la cuina, eh? No fatiga, estàvem a la cuina i ara sí, fa un moment està ben llegint un llibre que m'acaben de regalar, que és una meravella de Déu. Vostè llig? Jo llig les encomandes. Oi, perquè vostè d'on ve? Jo vull, i si ho explicarà. Vols saber-ho? Dona. Pues mire. Jo li he de fer la recuda, si de la Guàrdia Civil he de saber d'on ve. Ai, sí, mira. Posa que de Benicarló. De Benicarló? Sí. Ai, així no se n'atura cap de Benicarlando. Tots tiren cap a dalt, en rocs, la venta a l'aire. És que jo de Benicarló no sóc. Ah, bueno, bueno. I d'on és? Ah, bueno. Vol que paguéssim un preu de vi? Ai, vi. En esta casa no tenim altra cosa. Vi. Pues vi. Vi. Bon vi. No me fiquen molt. Que me puja en seguida. No passa. Això sempre està bé. Què és d'ací, este vi? D'ací. De la mort. Del meu trosset. D'allí dalt de les mòbils. Cuidao, que això està atacant, eh? Sí. És l'únic llibre que tinc a casa. Ai, ai. Calla, que no serem ni un pic. La dona sí que estarà contenta. No en tinc de dona, jo. Soc padrí. Ui. Sempre estic ací, ací a la venta. I sempre fot i faena. I quan no és una cosa, una altra. I quan no, el trosset, em fa. Va, vore, i ho explico. Va, vore. Mire, jo soc d'Ares. Sap on està? Ares del Maestrat. Sí, senyora. Ai. Però me vaig casar a Benicarló. Però mos pares no volien, bueno, vam tindre un poquet de història familiar. Perquè ells volien, jo soc Pobilla. Pobilleta? Sí. Molt bé. I clar, pues tenim el cas i els pares volien... Jo també soc Pobilla. Pobilla. Molt de bancals. I no està casat? No està casat? Totes passen per ací, a veure si en caso, però... No hi ha cap que m'agrada. És tu, és tu. No vol estar a caminar de ningú. És Covid, deu ser això. Això deu ser. Deu ser això, però no es crega, que si passen moltes dones i totes van fent la requesta. Però no mos acabem d'entendre.